Problemes mètrics, apartat 3, distància entre punt recte i punt i pla. En aquest vídeo anem a veure com podem calcular la distància d'un punt a una recta o d'un punt a un pla. La idea bàsica per a poder fer aquests problemes és primer tindre clar què considerem que és la distància entre un punt i una recta o què és la distància entre dues figures geomètriques. A partir d'ara, per a nosaltres, la distància entre dues figures geomètriques serà sempre la distància mínima que podem trobar entre aquestes dues figures. Per tant, en aquest cas, entre este punt P i esta recta R, la distància mínima de P a R l'anem a considerar com la distància mínima del punt P al punt R, ja que són els que me'n donen la distància mínima. ¿Vale? Per tant, tinguem clar que per a nosaltres la distància mínima, la distància entre dues figures geomètriques serà aquella que me fa la distància sempre mínima. Bueno, comencem. Punt 3, distància entre punt recte i punt pla. En primer lloc, una vegada ja ho hem comentat per fora, però anem a veure la definició. Diu: la distància entre dues figures geomètriques es defineix com la mínima distància entre aquestes figures. ¿Vale? Per tant, si tenim aquesta definició en compte aquesta definició, si vos fixeu, normalment sempre que calculem la distància entre dues figures geomètriques, ¿vale? Quasi sempre es van a formar un angle de 90 graus amb una figura amb l'altra. Bueno, anem a veure què considerem que és la distància entre dos punts. Definició: la distància entre dos punts P sub 1 i P sub 2 es defineix com el mòdul del vector que formen, és a dir, que la distància entre el punt 1 i el punt 2 no serà més que el mòdul del vector P1, P2. Una vegada que ja sabem com es calcula la distància entre dos punts, estem en condicions de calcular la distància entre punt i recta. 3.1, distància entre punt i recta. Anem a veure la definició de distància entre punt i recta. La distància entre un punt P i una recta R és igual a la distància entre P i P', on P' és la projecció de P sobre R. Anem a dir-ho d'una altra manera que se pugui entendre millor. Dit d'una altra forma, P', el punt P' que busquem, és el punt de R tal que si V és el vector director de R, llavors el producte vector escalar de P' per V és igual a 0. És a dir, que el vector P' sempre serà perpendicular al vector R. És a dir, gràficament ho tenim aquí, tinc el punt, la recta R, tinc el punt P, anem a ficar-lo en blanc que ho veureu millor, ¿vale? Listo. D'acord? Tenim la recta R, el punt P, bueno, pues el punt P', que és el que me determina la distància entre el punt P i la recta R serà aquesta, esto és la distància entre P i R, el punt P', que és el que me determina la distància, si ens fixem el vector P' és perpendicular al vector V, que és el que diu la nostra definició. ¿Vale? Bueno, anem a veure de quantes formes o de quines formes podem calcular el punt P', ¿vale? És el que diem mètodes per a càlcul de P'. Bàsicament existen tres mètodes, ¿vale? El primer mètode és el que anomenem mètode constructiu. El mètode constructiu podem dir que és el més evident. A veure, en el mètode constructiu el que consisteix és que anem a trobar P' com la intersecció de la recta R i el pla perpendicular a R que passa per P. D'acord? Tenim la recta R i construïm un pla que sigui perpendicular a R, per tant tindrà el mateix vector director, el seu vector normal serà el vector director de la nostra recta i que passe per P. La intersecció d'estos dos, del pla i de la recta ens donarà el punt P' i per tant la distància de P a R no serà més que la distància de P a P'. Això seria el que anomenem mètode constructiu. També per a calcular la distància podem utilitzar el que denominem mètode del punt genèric. Mireu, en primer lloc, si nosaltres tenim una recta i l'anem a donar expressada en la forma vectorial, en aquest cas, x i z igual a q1 més q2 més q3 més lambda v1, v2 o v3, llavors qualsevol punt P' de R sempre lo podem expressar d'esta forma, ja que la coordenada x no serà més que q sub 1 més lambda v1, la coordenada y no serà més que q sub 2 més lambda v2 i la coordenada z serà q sub 3 més lambda v3. Per a cada valor de lambda obtindré diferents punts P', diferents punts de la nostra recta R, però un punt genèric, un punt qualsevol, sempre tindrà aquesta forma. Bueno,
Si busque el punt P' és el que me verifica com P' ha de ser perpendicular a V, ja que hem dit que per a que la distància sigui mínima el P' té que ser aquell que me fa que sigui perpendicular a V, llavors el producte escalar de P' per V serà igual a 0. Bueno, a partir d'aquí, a partir de resoldre aquesta equació, és a dir, aquesta que obtenem en aquest cas, podem obtenir lambda i per tant obtenir P'. Una vegada que tenim P', la distància de P a R no serà més que la distància de P a P'. ¿Vale? Per últim, l'última forma de calcular aquesta distància és el que se diu mètode del producte mixt. Aquest mètode probablement sigui el més fàcil, l'únic rotllo que té és que tenim que recordar una fórmula que pot ser que això no resulti tan evident, ¿vale? Mireu. Mira, recordem en primer lloc que el mòdul del producte vectorial de dos vectors, ¿vale?, és l'àrea del paral·lelogram que determinen. Per tant, si ens fixem, si tenim aquí la nostra recta R, la veieu aquí, tinc el meu punt P, que en aquest cas és este d'aquí, i tenim un punt Q de la nostra recta, el seu vector director, V, i el punt P. Si ens fixem, el vector QP, que és aquest d'aquí, i el vector V determinen un paral·lelogram, que lo tenim aquí en color rosa, d'acord? Bueno, l'àrea d'aquest paral·lelogram, per una banda, és la base del paral·lelogram per l'altura. En aquest cas podem agarrar com a base el vector V, i l'altura d'aquest paral·lelogram no és més que la distància de P, del punt P, a la recta R. Per altra banda, l'àrea, per lo que havíem comentat en la definició, no és més que l'àrea d'aquest paral·lelogram és el producte vectorial de U, en aquest cas el producte vectorial de QP per V, d'acord? Bueno, a partir d'aquestes dues igualtats, ¿vale?, tenim que el producte vectorial, el mòdul del producte vectorial de QP per V no serà més que el mòdul de V partit per la distància de P a R, i per tant tenim que la distància de P a R la podem definir com el mòdul del producte vectorial de QP per V partit per el mòdul de V. Aquesta és una manera ràpida i senzilla de calcular la distància entre un punt i una recta. Encara que és una forma fàcil, no és la que més aconselle, ¿vale? Bueno, i per a finalitzar aquest vídeo anem a l'últim apartat, que seria com calcular, i no ho he ficat aquí, per favor, m'he oblidat, seria com calcular la distància, no ho hem ficat, però bueno, ho ficarem aquí, seria com se calcularia la distància, anem a calcular la distància, ficarem en blanc, perdó, la distància entre un punt i un pla. Mireu, si el nostre pla pi té de coordenades ax més bi més cz més d igual a 0, i el punt P té de coordenades x0 i 0, z0, tenim que la distància del pla pi al punt P, d'acord, sempre serà el mòdul de a x sub 0 més b i sub 0 més c z sub 0 més d, el mòdul d'això, partit per l'arrel quadrada de a al quadrat més b quadrat més c al quadrat. Aquesta és una de les poques fórmules que jo vos aconselle que vos aprengueu, ¿vale? Esta fórmula ens donarà la distància d'un pla pi a un punt P. Com és prou senzilla i prou fàcil i és prou molt útil, jo vos aconselle que us l'aprengueu. Bueno, i amb això acabaríem aquest vídeo. A continuació ficarem un altre vídeo que es veurem un exemple de com se calcularà la distància amb un exemple entre un punt i una recta. I amb això acabem aquest vídeo.